L'any 1374, Sabadell es documenta com una vila murada i vallellada. El recinte fortificat es devia construir a meitat d'aquell mateix segle. Es tractava d'un mur dotat de torres que protegien els portals i d'un vall o fossat que encerclava el mur pel costat exterior. La vila tenia un vincle molt important amb l'Horta Major, situada al Ripoll, la qual s'esmenta per primera vegada al segle XIII, tot i que podria ser anterior. L'Horta d'en Romau, també situada vora el riu, fou una altra horta important de l'època. Per la documentació conservada, sabem que el conreu de plantes fibroses destinades a la filatura, com el cànem, ja era una dedicació important a l'horta del segle XIII. Verge gòtica. Imatge de la Verge Maria procedent de l'antiga església de Sant Fèlix. La Verge està coronada i sosté el nen Jesús que té un llibre obert. Aquesta imatge va ser trobada enterrada sota una llosa, arran de les obres posteriors a l'incendi que va patir l'església durant la setmana tràgica del 1909. Notareu que al nen Jesús li manca el cap i a la Verge un tros del braç dret. La va realitzar l'escultor Joan Aymeric l'any 1421.